Vilalba dels Arcs és el primer poble que acull un mural en commemoració als 80 anys de la Batalla de l'Ebre. L'obra es troba al carrer, davant del Centre d'Interpretació Soldats a les Trinxeres. L'artista del mural, Anna Taratiel, és de Barcelona i treballa en la visió que té sobre el seu entorn i el paisatge a través de formes geomètriques, l'espai i el color. I aquesta obra no ha estat una excepció. Taratiel ha plasmat els 115 dies de la Batalla de l'Ebre i les trinxeres de Vilalba dels Arcs, més conegudes com barraques, a través de les roques característiques de les línies defensives, amb ajuda dels alumnes de l'escola del municipi. Vaig generar un joc a l'atzar on vam agafar unes quantes pedres i els nens les llançaven en el paper i tot on quedaven aquestes pedres s'unien a partir d'unes línies i generaven unes formes geomètriques irregulars. La directora general de la Memòria Democràtica, Carme García, va manifestar que els plantejaments i els objectius que tenen des de la institució són les garanties de la no repetició i que aquest principi s'ha d'aconseguir amb l'ajuda de tothom sense tenir en compte la ideologia. Els joves són ells els que probablement ens podran assegurar més que mai més torni a passar el que va passar ara fa 80 anys o ara fa 83, a l'inici de la Guerra Civil. Finalment, García va expressar la voluntat que hi ha des de la Memòria Democràtica de fer més murals commemoratius a tots els pobles que tenen petjades de la Batalla de l'Ebre, com a recordatori d'un moment històric que no s'ha de repetir.